Els castellers de Vilafranca van ser protagonistes al Pla de la Seu, però qui organitza aquesta diada són els xiquets de Tarragona. Avui, protagonistes del Finet i pel Mig. I per això ha vingut al nostre plató l'Oriol Peiró, que és el seu cap de colla. Com estàs, Oriol? Benvingut. Gràcies. Tot bé? Tot bé, tot bé. Podria estar millor. Podria estar millor, com tota la vida, però segurament també podria estar pitjor. També és veritat. El que hi ha, una cosa és ben clara, hi ha marge de millora. Segur, i amb això estem treballant. Oriol, et sembla que primer mirem els castells de dissabte? I així ens ho expliques tu una miqueta, perquè sí. Es van fer els dos castells bàsics d'avui, ara veurem els castells del cap de setmana, del Pla de la Seu dels xiquets de Tarragona. Aquí tenim, 3 de 8. Explica'ns-ho tu. Bueno, el 3 enguany la veritat és que li hem agafat molta confiança des del principi, porta diversos canvis respecte a l'any passat, sobretot els pisos més baixos, i bueno, l'estem passant molt bé a plaça, l'hem passat moltes vegades sencers a l'assaig, folre a terra, etc. Hi ha molt poc a veure, estem posant una canalleta bastant petita a dalt i això també ajuda. 4 de 8. El 4 segurament va ser el millor de l'any, al principi de temporada vam tenir un parell de tropassades, no li vam agafar molta confiança fins ben entrat al maig. Per Sant Joan ja va donar millors mides, per l'altre dia Sant Pere al Serrall també, i crec honestament que va ser el millor de la temporada. Hem anat també introduint canvis a diversos pisos, donant minuts a gent que potser no els tindrà en altres castells, i això també és un motiu per estar contents en aquest sentit. I 5 de 7, que estic convençut que t'hagués agradat posar-li un piset més. Sí, bueno, al final no deixava de ser un 5 de 7, tampoc se pot treure moltes conclusions d'un 5 de 7 en vistes d'un 5 de 8. No té res a veure un castell amb l'altre, al final donar rodatge als pisos més alts i premis a la gent que potser no ha pogut pujar en altres pisos. Tampoc no va més enllà. Oriol, per què costa tant arrencar? Per què costa tant arrencar? És una molt bona pregunta. Crec, bueno, almenys a nivell d'assaig, crec que no ens ha costat arrencar. Crec que hem estat assajant força bé aquest primer tram de temporada, sobretot fins abans de Sant Joan. És cert que la setmana abans de Sant Joan vam ser molts assaig i crec que no vam saber treure-li el rèdit que li hauríem d'haver tret, i des de llavors ens ha costat una mica més, però crec que aquesta última setmana ha tornat a estar la colla molt intensa i crec que en breus això traurà els seus fruits. Segurament ens ha costat més començar a plaça, que és el que has dit tu. Sí, jo reconec que prefereixo a plaça, és evident, que és el que veiem tots. Al final, bueno, revertir dinàmiques no és tan simple. Portem un bagatge de coses en els últims 2-3 anys que segurament ens anem traient de sobre a poc a poc, però al final encara hi ha dinàmiques mentals, hi ha inseguretats, i segurament hi ha decisions que nosaltres, òbviament, com a equip tècnic tampoc hem acertat, que no ajuden, però jo fins a cert punt estic relativament tranquil, perquè jo sóc dels que pensa que si com tota la vida, si la feina que has de fer tu abans d'assumir els objectius que siguin està feta, al final assolir-ho o no pot ser circumstancial, òbviament tothom vol sempre arribar el més amunt possible, però com et deia, la part que ens toca a nosaltres, que és la preparació dels assajos i el dur a terme, en aquest sentit està sent, sota el meu criteri, prou correcte, i bueno, sí que és cert que a plaça no ho hem pogut acabar de mostrar, però estic convençut que en les pròximes setmanes ho revertirem. És inevitable que pregunti per Altafulla, és el pròxim repte, és d'aquí... I a més, Altafulla és una plaça de prestigi, a més, on els xiquets de Tarragona també van a Altafulla amb ganes de fer coses, de fer coses més grans que la que es va poder fer segur al Pla de la Seu, n'estic convençut. Altafulla és una plaça que ens sentim molt nostra, és una plaça... I hem fet castells de nou, i hem tirat castells de gama extra, ja et dic, està al costat de casa, ens la sentim molt nostra, hi ha molts castellers de la nostra colla que són d'allà, i històricament portem ja crec que 15 anys consecutius anant allà, si no m'equivoco, un amunt, un avall, i sí, Altafulla ens agradaria apretar, com ja ens hauria agradat apretar aquest cap de setmana, però veníem d'una dinàmica de 2-3 diades segurament que havien sigut molt reeixides, i creiem que potser el que tocava en aquest sentit era més parar-nos un moment, tenir una diada plàcida, tranquil·la, fer els castells amb la sobrietat que se'n suposen aquests castells i seguir treballant a l'assaig, que al final és el 80% de la nostra feina, i mirar que sigui aquest cap de setmana Altafulla plasmar-ho en resultats. Clar, jo ara junto el que has dit, la feina de l'assaig, nosaltres estem contents de la feina de l'assaig, és veritat que a plaça no ha sortit, i tu dius, Altafulla volem apretar. És molt agosarat pensar que els xiquets un objectiu podria ser portar un castell de nou?
No és molt agosarat pel nivell que estem mostrant assaig, vull dir, al final nosaltres sempre hem tingut un estàndard de qualitat que és que per tirar un castell de nou doncs, l'has de fer sense forra terra d'assaig, li has de ficar 5-6 vegades, passar-lo sencer amb un pis menys, ja ho hem fet tot. Òbviament, com t'he dit, els estàndards de qualitat per fer-ho tant, però crec que hi ha d'haver un acompanyament i al final hi ha una sèrie lògica de vents que sota el meu criteri que abans de fer el 3 de 9 doncs, hem de passar sí o sí pel 5 de 8. Per tant, el 5 de 8 seria el gran objectiu. Òbviament, sí. Més que res perquè encara no l'hem fet, hem tingut 3 intents desmuntats i òbviament hem de posar-hi solució quan abans. I escolta'm, i aquesta gamma de 8 que jo recordo històricament, aquests xiquets de Tarragona completant gamma de 8, de 5 de 8, de 2 de 8 amb folre, de castells de 8 amb el Pilar, aquesta gamma que no sé si és l'objectiu de la temporada recuperar-lo, si l'objectiu és dir no, és que dos castells bàsics de 9 i anem a repetir-los al màxim possible, per on va l'objectiu de la temporada? Nosaltres a nivell tècnic teníem 3 objectius, un era fer la tripleta, 2 era repetir-lo tants cops com fos possible i 3 assolir la màxima gamma de castells possibles. Ara mateix estem amb el 5, malauradament el 4 amb el Pilar, anem molt lents amb el Pilar, fins fa 2 setmanes no hem començat a tenir una alineació per dalt, bàsicament hem hagut de canviar el cotxe d'enxaneta i això costa molt, no a casa nostra sinó a tot arreu, canviar el cotxe d'enxaneta junt del Pilar és molt complicat. Per tant, el 4-8 amb agulla queda una mica apartat, estem treballant el 7 i amb el 2 vam tenir una lesió a principi de temporada també per dalt, és un castell molt fràgil que no ens ha permès avançar tot el ràpid que haguéssim volgut, també hem estat fent diferents provatures a nivell de tronc i si tot va bé ens hi començarem a posar més en sèrio, òbviament no l'hem deixat de banda, li hem ficat el 2 de 8 assaig, etc. Fem el 2 de 7 sencer encara que no l'havíem tret a plaça, però ja et dic, al final una cosa porta a l'altra. Sa Magí i Santa Tecla, les dues grans diades, i ja està, o no? No, jo sempre he dit que amb els xiquets no hem de ser una colla de festa major, el camí fins a Sant Magí és molt llarg i xulo, tenim Sant Joan, tenim les diades del juliol, Pla de la Seu, Altafulla, la Riera, amb Sant Magí, òbviament, i entre Sant Magí i Santa Tecla tenim Torredembarra, que per nosaltres és una diada igual d'important que la que serà aquest cap de setmana Altafulla, tenim el primer any de festa a Santa Tecla, tenim Tots Sants a final de temporada. Òbviament hi ha pics de forma al llarg de la temporada, però per arribar a un pic de forma a màxims, que sí que segurament serien Sant Magí i Santa Tecla, primer has d'arribar a altres petits pics, que serien aquestes diades entre mig on històricament hi hem fet grans castells i on nosaltres, òbviament, no renunciem a res, encara que no hagi sortit com ens agradaria. Escolta, Muriel, abans deies, arrosseguem coses de temporades anteriors, algunes les tenim clares, algunes les sabem, segurament també ens hem equivocat nosaltres. La sensació des de fora, si una cosa condiciona aquests xiquets de Tarragona és el tema del local. Pot ser o no? O realment sí però no? Sí, però a mi m'han preguntat moltes vegades per això i a mi no m'agrada posar excuses. No és fàcil, però ens hem d'adaptar. Tenim el que tenim i crec que d'un any cap aquí la nostra situació, el nostre marc mental dins d'aquell local ha canviat. Sí que és cert que hi ha dies que no són fàcils, quan allà dins fa una calor infernal, quan hem de sortir fora a assajar és un caos perquè estàs acostumat a una dinàmica més o menys precària, però ja és una dinàmica, surts fora, la trenca per complet, no tenim una seu social com a xiquets, això a nivell del nou vingut, de la persona, oh, em vull apuntar a fer castells, és complicat. I sí, a veure, no és pas senzill, però crec que no ens hem de refugiar amb això. Al final, amb nostres castells, per ende, els fem al carrer, per tant, els hauríem de poder fer a qualsevol lloc i de qualsevol manera. Òbviament, si les instal·lacions acompanyen, si tenim un lloc adequat, amb un espai correcte, un lloc on la canalla pugui estar bé a gust, sense afectar el funcionament de l'assaig, on tothom tingui un espai per moure's, on que faci una temperatura relativament agradable, etcètera. No ajuda, però crec, i a mi no m'agradaria, i ho dic ara, i no ho diré quan tot vagi, si algun moment va tot malament, diré, no, és que no tenim local, i si tot va bé direm, ep, però que tenim local malament. Crec que està allà i la nostra feina és adaptar-nos i vèncer-ho al final, perquè no ens queda una altra per llarg. Acabem, Oriol. Tinc dues preguntes en una. Segurament es podrien barrejar, pesa molt la història recent dels xiquets de Tarragona amb el que han aconseguit els xiquets de Tarragona i, deixa-m'ho dir, recordem que va ser amb el teu germà com a cap de colla. Pesa molt això? Et pesa molt a tu, a Oriol? A mi personalment no. Jo crec que a la colla ens, si parlo en primera persona, ens pesa la història recent dels últims
7-8 anys han estat, la primera part d'aquests últims 7-8 anys han estat gloriosos, vam arribar on el millor dels nostres somnis creiem que podíem haver arribat mai, però sí, crec que vam tenir un punt on van fallar molts aspectes i crec que estem en camí de recuperar-ho. No oblidem que el 2016 i el 2017 els xiquets seguim tirant gamma extra, que l'any passat fem tripleta, bueno, no hem deixat mai d'assajar la gamma extra, ara hi ha una part bona, per dir-ho així, que és que sabem com arribar-hi, però bueno, amb saber-ne no hi ha prou, per saber-ne ja has de recórrer un gran camí, i crec que en algun moment ens pot haver fet més mal que bé, sona molt exagerat dir-ho així. Però s'entén. Però bueno, crec que segueixo pensant honestament i humilment, ja no perquè jo estigui al capdavant o no, que seguim tenint els condicionants per poder-hi tornar a arribar més, no immediatament, però a un mig termini. Jo crec que no ens hi hauríem de renunciar. Nosaltres no hi renunciem. Enguany, tant l'any passat com enguany, hem seguit assajant gamma extra sempre que tenim l'oportunitat, que el gruix de la colla ho permet. Al final són proves que demanen exigència, però que també generen molta il·lusió i que nosaltres també hem de saber jugar amb això. Però bueno, és algo que sí que crec que ens ha condicionat una mica, però que per altra banda no hem d'oblidar mai del que vam ser capaços en el seu moment i de qui som. Oriol, pues, que tingueu tota la sort del món, t'ho dic de veritat, i que es pugui recuperar tot això, perquè serà una gran notícia pels xiquets de Tarragona, però també per la ciutat de Tarragona, això està claríssim. I m'agrada una cosa, ets molt realista, però veus el futur amb optimisme, i segurament això és el millor, ser realista, però mirar el futur amb molt d'optimisme. Molta sort, Oriol, gràcies. Gràcies a l'Oriol Peiró, avui protagonista del nostre programa del Finet i pel Mig. Volíem parlar amb els xiquets de Tarragona, la passada setmana vam parlar també amb la jove, hem parlat ja amb els caps de colla també de la Vella de Valls i de les Joves de Valls. Durant tota la temporada aniran passant els diferents caps de colla del territori, pel Finet i pel Mig.